La nit més fosca. Un viatge per la Crònica Negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad. Avui viatjarem a Mèxic per parlar de quatre dones malvades, totes elles germanes, que tenien un nom artístic que inclús pot fer certa gràcia. Parlarem de les Poquianchis. El nom pot semblar divertit, però el que no era tan divertit era el que es dedicaven, i molt menys el que van fer. Les Poquianchis, o sigui, Carmen, Eva, Maria Jesús i Delfina González Valenzuela, van regentar tota una sèrie de prostíbuls a Mèxic entre els anys 1945 i 1964. I en tots ells segrestaven dones de totes les edats, i les esclavitzaven i les prostituïen. No vull fer massa spoilers, però hi ha qui les considera les assassines més prolífiques de la història de Mèxic. Per tant, ja us podeu fer una lleugera idea del que ens espera en el programa d'avui. Benvinguts a La nit més fosca. La nit més fosca. Bones, benvinguts un dia més al programa de Crims i de Crònica Negra, La nit més fosca. Avui viatjarem, diria que per primera vegada, a un país d'Amèrica del Nord que crec que és el que ens faltava, que és Mèxic. I ho farem per parlar de no d'una, sinó de ni de dues ni de tres, sinó de quatre assassines en sèrie, totes quatre, relacionades, conegudes com, atenció, les Poquianchis. Per parlar-nos de les Poquianchis, que val a dir que també són considerades les assassines en sèrie més prolífiques de la història de Mèxic, tenim, com sempre, el nostre historiador habitual, en Joan Plana, a qui saludem tot seguit. Bona, Joan. Hola, molt bones. Avui m'has donat el títol que tocava, perquè llavors l'expert cultural de veritat es queixa. No t'entenc. Que m'anaves a dir expert cultural quan el meu càrrec oficial és historiador habitual. És veritat, clar. És que també tenim, ja ho sabeu, els nostres oients habituals, que tot és habitual, tenim un expert cultural habitual que, tot i que ve al final, el tenim ja aquí, i és en Xavi Gorro, que també aprofitem per saludar, que després no digui que no l'hem saludat. Bona, Xavi. Hola, què tal? Com anem? Expert habitual, tu també? Cultural? Bueno, expert cultural. Podem. No canviéssim els... Fem el que fem, diguem que fem el que podem. Molt bé. Bé, avui parlem de les Poquianchis. Tu les coneixies? De qui parles? Amb qui parles? Amb tu. Ah, sí, m'agrada molt. A mi el que m'agrada més és el nom. El nom, les Poquianchis, sí, perquè ara intentarem esbrinar què significa això, Però, bé, Xavi, doncs et deixem perquè vagis buscant les teves cosetes i tornem amb l'expert habitual. Perdó, amb el... Ui, avui quin lío de càrrecs, amb l'historiador habitual, en Joan Plana, perquè, Joan, és cert que és la primera vegada que anem a Mèxic? No ho recordo, diria que sí. Tu ho recordes? Jo crec que havíem fet la cantant Selena, que era de Mèxic, també. És veritat, però no era de Mèxic, era de Texas. Per tant, com que tot va passar, si no recordo malament, a una bonica localitat de Texas, Estats Units, que es diu Corpus Christi, tot i que ella tenia arrels mexicanes, crec que no comptaria. Ja, vist així, sí. Però bé, ja en el nostre expert cultural ja s'ho apuntarà i després ens ho confirmarà. Per tant, jo diria que és la primera vegada que anem a Mèxic. Interessant, Mèxic, un país de... En fi, de cactus, senyors que dormen a l'ombra del cactus i tots aquests tòpics, no? Uh-huh. I unes assassines... En sèrie, les Poquianchis, que són de les que parlarem avui. Com que no havíem estat mai a Mèxic, si et sembla bé, explica'ns una mica de què va Mèxic. Bé, doncs Mèxic és un país que està situat al sud dels Estats Units. Sí, sí. És Amèrica del Nord, tot i que... Mèxic té una història realment apassionant, Jo crec que és un dels grans desconeguts a Europa i que val molt la pena algun dia dedicar-se en profunditat a conèixer-lo, tant de l'època precolombina
com també de tota l'etapa virreinal i fins i tot després de la independència. És un país que ha tingut sempre una enorme inestabilitat política, però que al mateix temps doncs, també ha tingut una història bastant, bastant apassionant, amb molts conflictes interns, amb conflictes amb els veïns també, tant en l'àmbit centre-americà com també sobretot amb els Estats Units. En un moment determinat pensem que Mèxic tenia més del doble del terreny que té ara, més del doble del territori. Una part doncs, es va independitzar i va formar les actuals repúbliques centre-americanes, una altra part li va acabar robant Estats Units. En fi, és una història realment apassionant. M'agrada això, tot i que ens hi podríem recrear molt, ens hem de situar en l'etapa que toca, en l'etapa que tenen lloc aquests fets, que és el Mèxic de la post-Segona Guerra Mundial. D'acord? Mèxic, encara que em sembli sorprenent, va tenir una certa participació a la Segona Guerra Mundial, va ser una participació extremadament tímida, ben bé doncs, va participar en suport logístic, fins i tot hi va haver un petit esquadró d'aviadors mexicans que van lluitar a les forces aèries nord-americanes a la Segona Guerra Mundial, concretament a la zona del Pacífic. Però en qualsevol cas, insisteixo, Mèxic no va patir grans problemes durant la Segona Guerra Mundial. A diferència de molts altres països que sí que, doncs, per si per esgotament econòmic o sigui directament per destrucció del seu territori, van patir enormement les conseqüències de la guerra i sobretot amb problemes per produir, per generar tots els recursos necessaris per poder funcionar. El fet que molts països quedessin destruïts i per tant no poguessin generar aquests recursos va fer que altres països que havien quedat intactes doncs, poguessin aprofitar aquesta ocasió. El país que més ho aprofita amb molta diferència és els Estats Units, per situar-se com una gran superpotència. Mèxic ho va aprofitar de manera molt més tímida, però malgrat això, bé, és una època de, en fi, certa bonança, com a mínim, en xifres macroeconòmiques. Malgrat això, Mèxic era en aquell moment, de fet és encara avui en dia, un país amb unes enormes desigualtats internes, i per tant, les nostres protagonistes neixen en aquest moment, de fet, neixen abans, però comencen les seves accions en aquest moment i provenen dels estrats més baixos de la societat mexicana. D'acord? Els seus pares, el seu pare era policia i, a més a més, era una persona que tenia doncs, greus problemes amb l'alcohol, greus problemes doncs, d'agressivitat, i per tant doncs, ens podem imaginar que venint d'una família humil en un país amb grans desigualtats i a més amb aquesta situació familiar doncs la seva infància no va ser en absolut senzilla. Eren germanes, per tant, les Poquianchis. Sí, d'acord, sí, i eren quatre germanes, efectivament, que insisteixo, doncs neixen en diferents etapes perquè tenien diferents edats, però al llarg de la primera part del segle XX, i per situar tota l'acció que veurem avui, ens hem de situar, com deia, al Mèxic de la post-Segona Guerra Mundial. És a dir, començaríem als anys 40 i al voltant dels 50, també. Les Poquianchis, per tant, neixen en aquest context de post-guerra mundial i entenc que en una infància, com ja bé has dit, amb un pare complicat, és a dir, d'aquelles d'haver anat a Corea, no? A la guerra de Corea. Sí. A veure, el seu pare era policia. Mèxic és un país, com dic, amb moltes desigualtats i també és un país amb un nivell de violència social molt elevat. És a dir, és un país conflictiu en l'àmbit intern i això doncs, es tradueix en que, evidentment, dedicar-se a ser policia doncs, ha de ser una, sobretot en determinades zones del país, doncs ha de ser un autèntic... Això ho és ara, no? Abans ho era pitjor o millor que ara? O no ha millorat res? Depèn de l'etapa, hi ha hagut etapes més violentes que d'altres, però en general ser policia a Mèxic ha estat sempre una professió de cert risc i amb cert estrès. D'acord? Per tant, tot i que no va lluitar a la guerra de Corea ni a la guerra del Vietnam, doncs sí que podria encaixar una mica amb aquest perfil de persona que ha patit, en fi, cert estrès de batalla. Pensem per això que el pare de les Poquianchis gestionava tot aquest estrès cap a, com deia, una relació molt insana amb la violència. No només cap a la seva pròpia família, que també, sinó fins i tot amb episodis molt macabres, com ara que doncs, quan hi havia persones condemnades a mort, fins i tot, tot sembla indicar que quan la policia executava de manera extrajudicial, per tant assassinava, a persones, doncs, en tots aquests casos obligava les seves filles a presenciar aquestes execucions, tant les oficials com les extraoficials.
Fins i tot, en algunes ocasions, sembla que els havia obligat a presenciar les tortures a les quals sotmetien alguns dels presoners. Alguns detinguts, vaja. Per tant, insisteixo, no devia ser gens fàcil la convivència amb aquest panorama. Home, veig que el pare, per tant, té un programa d'animes fosc a part. Sí, pràcticament. Però avui parlem de les filles, parlem de les Pochianchi, que eren quatre, que es deien les Pochianchi, que no sé què significa ni per què, però el que fa riure. D'entrada, bueno, a mi em fa risa, eh? Les Pochianchi. I bé, clar, més o menys veig una infància dura, d'aquestes de Guerra de Corea, però, clar, on passa tot això exactament de Mèxic? Explica'ns una mica com encaixen, sobretot des del punt de vista de les filles, com encaixen aquesta violència que exercia el pare i que els hi feia, d'alguna manera els en feia partíceps, i, per tant, per entenguent tot el que vindrà després. Bé, doncs... La nostra història anirà per diferents estats. Vale? Mèxic, de fet, és un estat federal, com ho és Estats Units. De fet, el nom oficial és Estats Units Mexicans. El que passa és que, si entrem en el detall, diguem-ne, els estats mexicans tenen molta menys capacitat d'autogestió que els estats americans. Però, malgrat això, és un estat federal, també, i, per tant, ens hem d'anar situant a diferents estats en els quals tenen lloc doncs, totes aquestes actuacions. Elles, sobretot, naixeran a l'estat de Jalisco, i concretament aquí serà un àmbit en el qual algunes de les seves actuacions doncs, tindran una importància, en fi, bastant significativa. Malgrat això, el nostre recorregut comença a la ciutat de San Francisco del Rincón, que és a l'estat de Guanajuato. A San Francisco del Rincón és on una de les germanes, concretament la Carmen, farà una cosa important. Què fa la Carmen, aviam? El que fa és obrir un bar. Ah, bueno. Bé, n'hi ha que per allà a Mèxic, a Guanajuato, fan pipes, i n'hi ha que obren bars, no? Llavors, pipes de menjar, vull dir, aquelles amb... Ah, no, això és Tijuana, m'estic equivocant d'estat. Deixem-ho estar. Deixem-ho estar. Com es diuen les germanes? Perquè, esclar, qui són les germanes? Perquè aquí has parlat d'una, que no sé qui és, ni quin número ocupa de... A veure, d'acord, comencem-hi els noms. Doncs, aviam, les dues més grans són... La Maria del Carmen, que va néixer l'any 1911. Aquesta és la del bar, eh? El bar. Aquesta és la del bar. Sí, correcte. Que, per cert, 1911, època en què acaba el Porfiriato, una etapa també que és superinteressant de la història de Mèxic, però bueno, no ens hi estendrem perquè no té gaire importància pel cas d'avui. La segona és la Delfina, que era realment la líder del grup, la que tallava el bacallà, que va néixer l'any 1912. La tercera, ja hi ha uns quants anys de diferència, va néixer el 1917, és la Maria Luisa, tot i que era coneguda com a Eva, no em preguntis per què, però és així. I la més petita de totes neix ja uns anys després, concretament el 1924, i era la Maria Jesús. I el cognom de totes elles era González Valenzuela. González Valenzuela. Val. I de moment encara no eren les Pochianchi, no? No, encara no, en aquest moment no. De moment estem a San Francisco del Rincón, on la Carmen... Una bonica població, entenc, una bonica població petita, on no hi passa mai res. O típic, no? Jo no sé si hi ha ciutats a Mèxic on no passi mai res, també t'ho diré, però bueno, en tot cas... Vale. En tot cas, en aquesta població, la... que actualment té 130.000 habitants, una mica més gran que Girona, ah, bueno, perquè ens situem. Bueno, déu-n'hi-do. Me l'imaginava més petita, eh? Tipus Puerto Rico, però... No. És una ciutat. Actualment té 130.000, en aquell moment no sé quants habitants tenia, però en tot cas, des d'aquest context, com dic, que obre un bar. Obre un bar perquè s'ajunta, s'emparella amb un home que era conegut popularment com El Gato, que es dedicava a això, a regentar bars. ¿Vale? Llavors, bueno, van obrir aquest bar, i el cert és que la cosa va acabar bastant malament, sobretot perquè aquest tal Gato, doncs, ja el nom ja fa mala espina. Sí, fa mala espina. I efectivament, doncs, es va acabar constatant que no és bona idea llitar-te amb un tal Gato, i menys tenir-hi negocis, perquè el bar va acabar sent un desastre, aquest senyor tenia una molt mala vida, tenia una vida molt desordenada, molts problemes de molts tipus,
i al final no podia cuidar-se a si mateix com per sobre cuidar d'un bar, total. Que el bar va acabar anant-se'n a pique. Però, tot i això, aquesta experiència li va servir a la Carmen per dir, escolta'm, jo crec que això de portar un bar, si no estàs emparellada amb un xalat, que a més és alcohòlic, doncs ha de ser una cosa relativament fàcil i relativament de bon portar. Vale? I ella és la que d'alguna manera anima a les seves germanes a dedicar-se a això, a dedicar-se al món de l'hostaleria, de la restauració i començar doncs, a obrir bars per tal de, bueno, doncs de guanyar-se la vida. Com aquell que és boig, van obrint bars, com una cadena de bars de les germanes, unes franquícies poc llanxis. Doncs més o menys és així, exactament. I de fet, n'obren a diferents ciutats. N'obren a San Francisco del Rincón, que és on va tenir lloc el primer intent fallit juntament amb el Gato, però, per exemple, tornen al seu estat natal, concretament a la ciutat de Lagos de Moreno, i allà obren un altre bar, que aquest serà dels més coneguts, que serà el Guadalajara de Noche. Per què serà dels més coneguts? Doncs perquè en aquesta franquícia de bars que van obrint, ens hem d'imaginar que són bars, diguem-ne, que no són precisament delicatessen, sinó que són bars, diguem-ne, de batalla, doncs, clar, com que són bars de certs tipus, doncs hi va gent també de cert tipus. I finalment, aquesta gent de cert tipus doncs demana una sèrie de coses molt concretes. Evidentment, són llocs en què hi freqüenta molta gent que el que vol és alcoholitzar-se, però un altre servei bastant sol·licitat en aquests establiments són serveis de prostitució. I quan obren a Lagos de Moreno al Guadalajara de Noche, decideixen que, escolta, doncs mira, que una part de la franquícia, en lloc de dedicar-se només a obrir bars, es dedicaran a fer de madams, diguem-ne, i seran bars que també actuaran com a prostíbuls. Inicialment, el que fan és parlar amb noies de la ciutat que es dediquin al món de la prostitució perquè vagin a treballar al Guadalajara de Noche. No obstant, de seguida veuran que aquest negoci és molt rendible i, per tant, començaran a, en fi, expandir el Guadalajara de Noche i, a més, començaran que tots els diferents bars que tenien repartits per diferents llocs de diferents ciutats mexicanes, doncs, tots ells comencin a desenvolupar aquesta activitat. Però, esclar, aquest creixement generava dos problemes. El primer problema era un problema amb les autoritats, i aquest serà un tema molt important en aquest cas. La prostitució a Mèxic estava molt regulada, de fet, en algun moment determinat, en diferents estats on elles treballaran, fins i tot estava directament prohibida, i per tant, per tal de poder desenvolupar la seva activitat amb tranquil·litat, van haver de recórrer tota una trama de suborns. Sembla que tota aquesta trama de suborns va arribar a ser molt important, d'una escala espectacular, i de fet va ser un dels casos que quan tot plegat va explotar, doncs, en fi, va fer que el cas fos especialment rellevant, perquè realment allà tenien comprat pràcticament fins i tot l'apuntador. Per tant, aquesta és la primera característica que ens interessa per entendre l'expansió de tot aquest negoci. Però la segona és que els hi faltaven noies, és a dir, no tenien prou prostitutes com per cobrir tots els serveis que es demanaven a tots els bars i entenien que, escolta'm, doncs així estaven perdent diners. I aquí és quan comença realment la llegenda negra de les poquianxis. Per què comença la llegenda negra? Doncs perquè el que fan és anar a les zones més deprimides del país, a les zones més pobres, que eren sobretot les zones rurals, insisteixo, hem de pensar que és un país amb unes fortíssimes desigualtats socials, per tant, la gent pobra és molt pobra. A més, generalment és una situació habitual a molts llocs del món, doncs quan trobes comunitats que són, diguem-ne, molt precàries des del punt de vista econòmic, acostuma a portar per allà molts problemes, per exemple, de planificació familiar, és a dir, acostumen doncs, a tenir més criatures de les que poden mantenir en situacions de certa, en fi, amb certa solvència. Això va aparellat de molts factors, eh? Tampoc ens hi estendrem, però generalment va aparellat doncs, a problemes de manca de salut sexual i reproductiva, manca d'educació, manca de, en fi, de molts factors que acaba provocant això, problemes de planificació familiar. Per tant, tenen moltes criatures que no poden mantenir i el que feia les poquianxis era anar a aquestes comunitats molt i molt vulnerables i dir-los, escolteu, si voleu, jo m'emporto les vostres nenes i no patiu, que els donarem una bona vida, les farem treballar de cambreres i tindran un futur millor que el que vosaltres li podeu donar. Moltes famílies d'aquestes comunitats, vull pensar que amb bona intenció, tot i que segurament hi devia haver de tot,
doncs van acceptar que les seves filles s'anessin als Pocahontas i, com segur que tothom haurà pogut deduir, doncs quan arribaven als seus prostíbuls no es dedicaven a fer de cambreres ni eren massa ben tractades, sinó que eren literalment esclavitzades i obligades a prostituir-se. Però com s'ha complicat la cosa, total per una reinvenció del negoci, eh? O sigui, bueno, és que podrien ser felices amb el seu bar Guadalajara de Noche, que ja es deia així abans de reconvertir-se, no? Sí, sí. Perquè ja el títol ja no era molt... El nom ja no era molt... Ja, jo crec que el propi nom ja els va portar a que el negoci es digués així. L'altra gent entrava pensant una cosa i ja es trobava i diu, no, és que aquí no... No és el que hi ha, llavors van dir, doncs res, doncs ho posem. Val, clar, i això ja donaria de per si per fer programa, eh? Però aquí suposo que la gent que ens està escoltant vol alguna més. Què passa a partir d'aquí? Perquè clar, fins aquí, aquí prop de casa nostra, també n'hi han de prostíbuls, eh? Vull dir, no... Va. Algo més hi ha d'haver que diferenciï el cas i que faci que en parlem avui. Bé, hem de tenir present que, com he dit, aquestes noies van ser educades totes elles en un entorn molt violent, en el qual s'entenia la violència, sobretot doncs, per ensenyança del seu pare, com el fil conductor principal amb el qual s'han d'articular les relacions. És a dir, el seu pare els ensenyava molt clarament que ella es feia respectar, maltractant i fins i tot assassinant a la gent. Per tant, elles apliquen un sistema similar. Totes aquestes nenes que segresten, doncs, els hi apliquen grans dosis de violència perquè entenguin que és molt important doncs, que entrin dins el seu sistema de prostitució forçosa, que facin cas i que els hi reportin doncs, grans ingressos econòmics. Per tant, tota aquesta xarxa de tràfic de persones que elles van desenvolupant, combinada, insisteixo, perquè aquest és un tema molt important, amb tota la xarxa de suborns i de compra a les autoritats, doncs acabarà fent una pilota cada vegada més grossa, d'acord? I això acabarà d'explotar del tot cap a finals dels anys 50, principis dels anys 60. En aquell moment és quan comencen a tenir certs problemes amb les autoritats, és a dir, el negoci s'ha fet tan gran que han d'untar a tanta gent, tants policies, tants inspectors, tants ajuntaments, que ja costa que la manta tapi tot el llit, diguem-ne. I per tant, arriba un punt en el qual fins i tot les autoritats acaben clausurant el Guadalajara de Noche, que era d'alguna manera doncs, la joia de la seva corona. Això els hi passa perquè, almenys la lectura que fan elles, és que això els hi passa perquè tenen tants locals petits oberts a diferents ciutats que no tenen l'abast de subornar a prou gent, tot i que en subornen moltíssima, no donen l'abast. I per tant, a partir d'aquí, decideixen reorientar una mica el negoci i d'alguna manera fer una centralització de recursos. Llavors, agafen... I això que a Mèxic han de ser de bon subornar, els policies? Sí, sí, suposo que sí, però n'has de subornar molts per quan tens tants de locals. I per això, el que fan les quatre germanes és agafar un antic ranxo que es deia La Loma de l'Àngel, ¿vale? Abans d'arribar aquí, per això, faig un parèntesi perquè m'he deixat una cosa, vale? Que a tu t'agradarà especialment. Abans d'arribar a l'Home de l'Àngel, que és el moment en què centralitzen el negoci, en tota la fase d'anar obrint petits locals, vale? Un dels locals que agafen és un local on ja prèviament hi havia un bar. I aquest bar, saps com es deia? No. Pocahontas. Pocahontas. Ah, clar! Perquè era... D'aquí ve el nom? Ves que aquí no vingui el nom. Doncs sí. Era el sobrenom de l'home que portava anteriorment al bar, que sembla ser... Segons he pogut llegir, era un home homosexual que li van posar el mal nom, entenc que amb una certa connotació homòfoga, tot i que no he trobat exactament l'origen del significat del nom, li van posar el mal nom de El Pocahontas. Llavors ell va obrir un bar que es deia així, El Pocahontas, no? Ja que em foten el mote, doncs mira, tant per tant l'aprofito comercialment. Llavors, les germanes compren el bar i comencen a explotar-lo. Vale? I llavors, aquest fet és el que va fer que la gent les comencés a anomenar Las Pocahontas. I és el nom que ha quedat, doncs, per a la història. Pocahontas, estic intentant identificar què significa o què podria significar
Podria ser com una versió així graciosa de Poco Ancho i, en fi, no ho sé. Aviam si ens ho troba el nostre expert cultural i etimològic i ens ho diu. Bé, doncs ja tenim un dels misteris del dia resolts i ens hem quedat Amb la centralització del negoci, eh? Dèiem, Exacte. que aquesta és una primera fase. De fet, una segona fase, la primera és quan feien bars normals, la segona és quan comencen a convertir-los en prostíbuls. En aquesta fase comencen a agafar locals per tot arreu, un dels quals era el local d'en Pukyanchi. Els hi tanquen el Guadalajara de noche, veuen que molts locals costa molt de poder mantenir tota la infraestructura i acaben centralitzant. Tanquen bastants locals i sobretot centralitzen el gruix de la seva activitat a la Loma de l'Àngel, que és aquell antic ranxo que converteixen en una mena de macroprostíbul. Vale? La Loma de l'Àngel s'acaba convertint en la capital de la seva xarxa de tràfic de persones i de prostitució. I tot això, insisteixo, allà fan una mena de regne del mal, on allà dintre passen coses terribles que s'acabaran destapant un any crucial per la història de les Pukyanchi, que és l'any 1964. Aquell any és l'any en el qual una de les noies segrestades i explotades sexualment aconsegueix fugir, en primer lloc, i en segon lloc, una cosa molt important, aconsegueix, o diguem-ne, té la sort de trobar-se a uns policies que no estaven subornats per les Pukyanchis. I és aquesta noia que denuncia la situació, denuncia que va ser segrestada de la seva comunitat, que va ser portada allà amb l'excusa de convertir-la en cambrera, que un cop allà la van maltractar, la van violar, la van fer de tot i la van obligar a prostituir-se, i comença a descriure algun dels horrors que es viu dins del ranxo de la Loma de l'Àngel. Els policies inicialment sembla Jo els que vull saber, eh? tampoc s'ho creuen del tot, no? I pensen, hòstia, no ho sé. Però finalment aconsegueixen que es faci una operació policial en allà i creu-me que un cop entren, el panorama que es troben allà és un panorama terrible que segurament sobrepassa les pitjors suposicions que havien fet. Doncs ja el pots ben explicar. A veure, el primer que es troben és a desenes i desenes de dones, de noies, bàsicament, inclús de nenes, vivint allà dins en unes condicions deplorables. Algunes de les cròniques que he trobat periodístiques de l'època, el panorama que descriuen a mi em va fer pensar sincerament en el programa de la setmana passada, pensant en els camps nazis. D'acord? És a dir, són unes condicions horribles que, a més, dins del propi ranxo de la Loma de l'Àngel, que és com una mena de presó, hi ha una mena de presó dins de la presó, que són unes cel·les de càstig, que eren com aquestes típiques cel·les d'aïllament, que els ficaven allà a dins d'un forat sense llum, a pa i aigua, durant dies i dies i dies sense sortir, fent-se les seves necessitats a sobre com a càstig per haver fet alguna cosa, d'acord? Dins d'aquestes presoneres, que em fa pensar en el Sonderkommando dels camps nazis, seleccionaven unes quantes presoneres que tenien un cert estatus privilegiat a canvi de vigilar i quan feia falta maltractar les seves companyes. Per tant, insisteixo, tot un entramat allà dins que havia de fer por, però és que això no és tot. És a dir, hi havia tot un sistema pel qual, quan una noia o bé es resistia reiteradament a ser prostituïda, o bé agafava alguna malaltia i per tant ja no podia exercir, o bé directament patia algun tipus d'accident o algun tipus de maltractament per part d'un client, quedava desfigurada i tampoc podia exercir com a prostituta, el que feien directament era assassinar-les Què i dius les ara? enterraven en una mena de fosses comunes dins del propi ranxo. Home, per què donar-los la baixa No, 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 no. o no sé, un Aquí no acomiadament hi o havia alguna cosa així, no? baixes. Bueno, sí que hi havia baixes, Bueno, sí. però és clar, però no ser, no, clar, no seria el que estem acostumats, o el que seria desitjable. M'estàs dient que quan ja no els hi servien, en comptes de porta, que ja és prou lleig, tururut 20 duros, no? Doncs sí. Però és que no només això. No només van trobar Com que vols dir que no només això? una autèntica fossa comuna de dones, sinó que van trobar una altra fossa comuna de fetus. Perquè, Ai, evidentment, no. els embarassos dins del ranxo eren molt habituals
I el que feien quan una noia es quedava embarassada era obligar-la a avortar, evidentment unes condicions totalment deplorables, moltes de les quals morien en els propis avortaments, i tenien una autèntica fossa comuna de fetus que anaven acumulant allà un darrere l'altre. I per tant, la imatge que es devien trobar els agents de policia quan van entrar allà devia ser autènticament terrorífica. I jo que fins aquí me les imaginava com unes proxenetes adorables, per entendre'ns, i bueno, és que clar, proxenetes i adorables no poden anar junts, és un oxímoron, eh? Però és clar, me les imaginava cabrones, però no tant. Quantes víctimes es calcula? Víctimes, o sigui, víctimes moltes, suposo, però me refereixo a quantes morts es calcula que van causar aquestes senyores. Doncs mira, la xifra aproximada, deixant de banda els avortaments forçosos, és a dir, deixant de banda els fetus, les mares que morien amb els avortaments sí que les contem, es calcula que entre 90 i 100 dones van morir durant els anys d'explotació sexual en els seus diferents locals. Per tant, efectivament, podríem estar parlant de les assassines en sèrie més prolífiques de Mèxic, però esclar, aquí no sé si els hi podríem d'alguna manera doncs otorgar el títol de forma solidària o hi havia alguna que s'encarregava. Jo ara no voldria guanyar-me l'enemistat dels nostres oients mexicans, però jo crec que el títol de l'assassí en sèrie, o sigui, o la persona que ha matat més gent a la història de Mèxic, ha de ser un títol disputat, eh? Perquè pensa que hi ha tot el món del narco, vull dir que... Ah, clar, clar, és veritat, és veritat. Però és clar, podríem... aviam, quan parlem d'assassí en sèrie, clar, hauríem d'anar a una definició exacta de què estaríem parlant, perquè és clar, llavors potser a Espanya podríem parlar d'altres també que no els hem contat a vegades, no? O, no sé, bueno, un dia debatrem el tema aquest. Clar, dèiem, aquí culpables totes, no? Les Poquianchis, totes quatre, eh? Bé, doncs, el cert és que del cas Loma de l'Àngel, del cas Poquianchi, se'n va derivar una grandíssima investigació policial que va derivar en un escàndol espectacular, perquè, com dic, aquestes senyores havien arribat a teixir una xarxa de col·laboradors brutal, tant de gent que els organitzava amb tot el que era... Perdó, que els ajudava amb tot el que era la logística d'aquests locals de prostitució forçosa, com també tota la gent que havien arribat a subornar. Pensem que en aquest cas, a part de les quatre Poquianchis, acaben anant a judici 24 persones més, 13 dones que... i 11 homes. Clients, treballadors, amics, hi havia policies... gent suposadament subornada, per tant que havia col·laborat a través de la corrupció amb què tot això fos possible, i d'altres que eren persones que s'encarregaven, com dic, de la vigilància, del segrest o d'obligar les dones a exercir la prostitució. Tota aquesta trama doncs, va acabar involucrant a 24 persones més a part dels Poquianchi, que segurament, m'atreveixo a dir, que devien ser moltes més. Aquestes són les 24 que van acabar llepant, però segurament eren moltes més. Carai. Bé, quan diguem llepant, a què ens referim exactament? Perquè jo a Mèxic en aquella època no sé quin sistema hi havia i com podia acabar bé, això, perquè aquesta gent, perdó, però aquesta gent, a part dels assassinats, una tira de delictes que devien recollir impressionant. Sí. Les 24 persones acusades, a part de les Poquianchis, van ser condemnades a presó a diferents anys, cada una, en funció de la seva implicació, i les penes més grans van ser, per les Poquianchis, evidentment, que van ser condemnades al màxim que es permetia en aquell moment, que era fins a 40 anys de presó cada una d'elles. Doncs barat, eh? Prou barat, sí. El que passa barat, és que, esclar, molt barat. Un any en una presó mexicana, i més en una presó mexicana als anys 60, m'atreveixo a dir que deu ser pitjor que 10 anys en una presó d'un altre lloc, eh? Clar, i a més ves a saber si quantes més d'un any, eh? Clar. De fet, veurem que no. Tot i això, dir-te que les Poquianchi, inicialment, quan són detingudes, defensen la seva innocència, però quan es va saber el seu cas... Són les longuis o què? Ells venien a dir que no, que tot és un error, no? Que no és el que sembla.
Però quan el seu cas va transcendir, evidentment, els mitjans de comunicació se'n van fer ressò, tothom va conèixer el cas, les fotos van circular bastant, i quan això va passar hi va haver una autèntica turba de gent que va intentar assaltar la presó on estaven retingudes per tal de directament assassinar-les. Una mica com el que havíem vist a la Hoguera Bàrbara d'Equador, doncs el mateix. Ostres. Elles acaben declarant-se culpables, entre altres coses, per evitar haver de sortir de la presó i enfrontar-se a aquesta turba. Vale? Per tant, mira, dins de tot, doncs van preferir estar dins de la presó i potser va ser l'opció més intel·ligent en aquell moment, tot i que com ja he avançat, la seva història no acaba especialment bé. Clar, i com acaba, aviam? Doncs mira, de les quatre, només una d'elles aconseguiria sortir de la presó encara en vida. Que és la Maria Jesús González Valenzuela, que és la més petita de les germanes, que va estar gairebé 20 i escaig anys a la presó, que a principis dels 90, finals dels 80, principis dels 90, no se sap ben bé l'any, va aconseguir sortir de la presó, i sabem que poc temps després va acabar morint, ja en llibertat, al llarg dels anys 90. Les altres tres van morir, totes tres, dins la presó, i una d'elles, per cert, que no m'ha acabat de quedar clar quina d'elles va ser, la veritat, però una d'elles va morir d'una manera molt tràgica, que és que li va caure un sac de ciment al cap per unes obres que feien a la presó on estava retinguda. Home, això devia suposar pel vidu una bona picossada, no? Bueno, esclar, no sé ni si estaven casades... No. Un cop lo del gato va anar malament, ja no van... Van quedar per mereixer. Val. Bé, Déu-n'hi-do el cas d'avui. No sé si tens alguna cosa més per afegir, Joan, sobre l'Spokianchi. No, perquè el nostre expert cultural segur que té un munt de coses interessants per explicar-nos i no voldria robar-li més temps. Doncs sí, i jo li vull preguntar al nostre expert cultural, perquè acaba de veure les fotos de l'Spokianchi que corren per internet i me sembla que van representar Rússia a Eurovisió fa alguns anys, eh? Sí, perquè ara miraré l'any i aviam si ho aclarim, eh? Bé, gràcies, Joan. Gràcies a tu. I ara passem, com sempre, al nostre historiador... avui tinc un cacau amb el tema. El nostre expert cultural, ja saben que a final del programa sempre ve ell a explicar-nos què ha deixat en la cultura popular el cas del que hem parlat avui. Com que no havíem estat mai a Mèxic, no sé què ens portarà. Jo espero que, com a músic, ens porti una ranxera, que seria el més ideal, una ranxera, una cançó de coco, però segurament ens portarà heavy metal mexicà, que, per altra banda, també em genera curiositat, eh? En tot cas, aviam, desvetllem-ho perquè ja el tenim aquí preparat. De fet, ja fa estona que el tenim, perquè ja l'hem salvat abans. El nostre expert cultural, en Xavi Gorro. Bones, Xavi. Hola, què tal? Com anem? Bé, tu com vas? Doncs, bueno, bé, aquí, escoltant-vos, com sempre. T'ha agradat el programa de l'Spokianchi d'avui? El que m'agrada més és el nom. Ja, bueno, ja. El programa també, que... però el nom... L'Spokianchi sembla un... Els Teletubbies, Spokianchis. Mira, jo t'he parlat de que em recordaven a les representants d'Eurovisió de Rússia de l'any 2012... Un any en què es deia que podien guanyar, tot i que no podien guanyar de cap manera, perquè s'enfrontaven a la gran cançó d'Eufòria, de Lorin, de Suècia, i es deien les... Ah, les senyores aquelles. Les senyores Buranovsike Babubski. Sí. Bueno, jo és que el rus no el domino. I, clar, veient les fotos de les Spokianchis, m'hi han recordat, eh? Evidentment no són les mateixes. Bueno, salvant les distàncies. Clar, perquè unes eren russes i les altres eren, eren mexicanes. Òbviament no s'assemblen massa, no? No hi ha massa res en comú entre un mexicà i un rus. Però bueno, m'han recordat i res, volia fer la brometa. Ja un cop feta la brometa ja podem seguir amb el programa normal, tornar a la serietat que tu ens brindes sempre. I... També t'he de dir que el programa d'avui no és normal perquè avui, excepcionalment,
no estem gravant el dijous, sinó que estem gravant el dimecres. Sí, per què això? I et preguntaràs, per què això? Doncs perquè quan vosaltres escolteu el programa serà divendres, a més. Per tant, però clar, el dijous, quan gravem nosaltres, gravem tard, s'ha de dir, gravem cap a les 9, les 10, les 11. I clar, què passa el dijous cap a la mitjanit? Doncs que comença la campanya electoral per les eleccions del 28 de maig. És ben cert. Per tant, hem hagut de, diguem, gravar aquest programa dimecres perquè dijous estarem tots enganxant cartells a la popular, diguem, enganxada de cartells d'inici de campanya. Tots no. No vindràs? No, jo estaré molt tranquil·let a casa, a mi no m'emmerdi, jo de política lo just. I, aviam, si hi ha sopar, potser m'animo, eh? Però... Bueno. No, si hi ha sopar, aviam, sempre on hi hagi menjar, allà m'hi trobareu. Bueno, jo només dic que, bueno, que allà, com a mínim, jo hi aniré, en Joan també, cosa òbvia, no? Perquè, qui no ho sàpiga, és el candidat a l'alcaldia de Roses i, per tant, doncs, això, el dijous, que és l'hora habitual d'enganxar els cartells, que és cosa que gravar el programa estarem, doncs, enganxant cartells, i quan vosaltres escolteu aquest programa, que ja serà a partir de divendres, per tant, ja ho podem dir, doncs ja podem demanar el vot, no? Podem, o sigui, clar, no, ja és legal, no? Tu que ets advocat. Sí, ja serà legal, però qui li demanes el vot? Doncs, tu, algú que visqui a Sant Fost de Campsentelles? No, jo animo a tots els rosincs i rosinques que el 28 de maig doncs votin a l'amic Joan Plana, per, més que res... Estàs usant aquest altaveu que et dona el Ràdio Vilafant, sí, per fer campanya electoral? Sí, sí, sí. Val, sí. Va, pues no... Ja puc fer-ho, és legal. Clar, jo, més que res, és per seguir presumint, perquè ens cau bé i tal, això també, eh? Però sobretot per seguir presumint que l'alcalde, que en el programa tenim un alcalde. Bueno, això, només per això ja... Cap programa de ràdio pot dir, sembla, això. Però no això vol dir ni en Basté. Clar, i això vol dir que durant la campanya seguirem tinguent la nit més fosca? Ah, no sé, això no depèn de nosaltres. Bueno, en part sí, però també depèn de que aquí el candidat i alcaldable i alcalde pugui gravar. Jo crec que sí, algun moment trobarà, perquè sempre va bé distanciar-se una mica de la voràgine política, no? I també dir que la gent que no és de Roses, que ens escolteu, doncs, jo que sé, mencioneu-lo a les xarxes, no, a Instagram, a Twitter, que és Joan90Plana, i jo que sé, li doneu ànims o li el feliciteu o... Per si algun dia vol presentar-se coses... com a president de la Generalitat, doncs sí, dir, no? Exacte, per exemple. Bueno. Que si potser li fa il·lusió, no sé. No sé, ja ho veurem. Bé, doncs, dit això... dit això, jo és que a mi, clar, jo, aviam, jo no em dedico a la política, llavors a mi tot això em va gros, però bé, està bé, jo feu el que vulgueu, o sigui, total... Jo aquí, mentre no... Aquí es pot fer el que es vulgui, en l'any més fosca. Menys votar Vox es pot fer el que vulgui. Tot el que vulguis. Bé. Per cert, jo, abans d'anar amb la part cultural i comentaris, us vull dir que he trobat d'on ve el mot Pochianchi. Ah, doncs ens interessa. I he trobat diferents versions. Vinga. Vale? A veure, us quedeu amb la que més us agradi. La primera és que la paraula Pochianchi és una paraula nahualt, que és un idioma indígena que es parla en algunes parts de Mèxic i que significa a poc o paulativament. Val? I que és una expressió que es fa servir per indicar que alguna cosa està succeint gradualment o lentament. Bueno, doncs deu venir del català, no? Del català nahualtenc, de poc, poc i anxi. Clar, tampoc sé quina relació tindria amb l'homosexualitat d'aquest senyor, eh? Però bueno, potser que es feia homosexual a poc. No ho sé. He trobat una altra versió. Aquesta l'he trobat en un foro. Hi ha un senyor mexicà que en un foro mexicà... Depèn del foro, ja d'entrada no me'l crec. Bueno, no sé. Però si és foro cotxes, no, eh? No és foro cotxes, és un foro d'un senyor mexicà que diu que en el vulgo... Ho llegeixo literal, eh? Que el vulgo en Jalisco quiere decir poqui es igual a poca. Ande es igual a madre. Y chi es chingada. Clar, és que no... Algo de xingada, deu voler dir, però no... Sí. Madre xingada, sí. O sigui, és un insult. Me cago en tu puta madre, potser. És un insult, sí. No? Sí, segurament. I hi ha una altra versió d'això que heu dit, que el nom venia del propietari d'un senyor que tenia un bar que es deia Pochianchi, que el senyor era homosexual, no sé quines històries. Sí. Vale, doncs hi ha una altra versió i es diu que aquest malnom de les Pochianchi no ve pel senyor propietari del bar, sinó ve per la forma voluminosa dels seus malucs. De les senyores. Ja, això, no sí que, això sí que no relaciono, eh? O sigui, bé, aquest sobrenom li van ficar a les quatre noies aquestes perquè tenien els malucs una mica grossos. I? Bueno, molt grossos. No, home, no m'ho crec pas. Doncs,
Bueno, i són les tres versions que jo he trobat. Bueno, bueno. Jo, no, jo aquesta última no me la crec. No me la crec, aquesta última, més que res, perquè... Bueno, i la Poquiande xingada, clar, és que... Bueno, aquesta me la crec més, però... Però bé. A mi m'agrada la primera, que és la, diguem, la fonamentada. Bueno. Que potser s'ho han inventat tot, eh? I no està fonamentat en, no està fonamentat en res, però... Bueno, doncs gràcies per haver-ho buscat, perquè realment... Per cert, també he buscat una altra cosa. Què més he buscat? Que és qui té el títol d'assassí en sèrie més prolífic de la història de Mèxic. I qui és? No ho he pogut descobrir. He trobat dues persones. Un que és Andrés Mendoza, conegut com el caníbal de Tizapán. El tenim apuntat? El tenim apuntat, però no l'hem fet. I un altre és un senyor que es diu Fernando Hernández Leiva, que és el sobrenom de Pancho López. Pancho López. No he fet cap dels dos casos. Un és un feminicida, diguem, que és el caníbal de Tizapán, i l'altre, doncs, no ho sé, perquè no ho he mirat. Apuntem-los però... perquè, apuntem-los perquè allà a Mèxic les coses van diferent. I jo crec que hem de fer aquests dos casos. Bueno, doncs ja els farem, els apuntem i ja els farem. Val, ja els farem. Val. És a dir, que acabem la temporada d'aquí a res, eh? Ostres, és que passa el temps com es disfruta, que dona gust, eh? Ai, sí. Però, bueno, per sort segurament tindrem... Tindrem pànic a la ciutat. No? Hem de negociar, a veure. No sé, bueno, ja... Segurament sí. Va, sí, les negociacions estan sent dures, eh? De fer vacances, sí. Ja. Hi ha les negociacions de pànic a la ciutat i després estan les de que Messi torna al Barça o no. I quines són més dures? Jo crec que les nostres. Bueno, si no, alguna cosa es farà, alguna cosa o altra sí. Es farà. Sempre pots trobar... Tu que estàs animat a no anar de vacances, pots trobar algú que vulgui... Bueno, depèn de com vagi, potser sí que he d'anar de vacances. Depèn de com vagin les coses. Potser sí, potser sí. Potser sí. Bueno. Potser sí. Vale, comencem amb els comentaris, si et sembla. Sí. Vale, bé, comencem amb la Susana, que referint-se al cas del senyor Ed Kemper, ens diu un episodi molt turbi. Sí que anem lluny. Sí, perquè que no es pugui llegir tots, perquè en tenim molts i vaig seleccionant, diguem. Per tant, que ningú s'enfadi si el seu comentari no es llegeix en el programa de després del que ha escrit, sinó que ja es llegirem. Val? Si no us diu anònimo, es llegirem tots. Diu, jo sóc d'Igualada, podeu faltar-la amb força. No, no, Igualada està bé, no? Jo Igualada no tinc res a dir. No sé, tampoc. No... Bueno, és que no hi he estat I en, mai. I en globus, no? Ah, sí, és veritat. És com una espècie de Capadòcia catalana, no? Sí, i van confinar-la la primera de tot. Sí, però jo d'Igualada... Ja m'informaré, eh? Ja, aviam, sí, que per criticar ja no quedi. Coses per criticar. Sí, que per criticar no sí, quedi. Però de moment, d'entrada, no tenia preparat jo això. No, Igualada no... No, en principi no. Ja veurem. Que tampoc es relaxin, eh? Vale, anem amb la... Perdó. Jo ja. Vull recordar que... És que no, sí, hi ha una cosa per criticar. Jo vull recordar que fa molts anys a TV3 es feia un programa... No me'n recordo quin dia, que es deia el Show com sou, que s'enfrontaven pobles i sí. Recordo que Roses li va tocar enfrontar-se amb Igualada. Oh, que fins i no me'n recordo, però recordo que Roses, bueno, sempre els dos pobles es feien un regal i recordo que Roses els va portar a Igualada un llibre ben maco de fotos de Roses i un pot d'anxoves o de sardines sí. Ben maco. Que original. Home, jo crec que anxoves, no sardines. No? Sí, anxoves, suposo. Ben grans i els hi va regalar això al poble d'Igualada. Igualada va portar una foto d'un globus aerostàtic. I clar, ja vaig pensar, que desajustat. Podem dir que Igualada són ràcanos? Sí. Jo crec que la primera crítica... També no sé qui estava al darrere de tot això, eh? Però aquell dia vaig dir, hòstia, què és aquesta merda? No sé on està aquesta foto d'aquest globus aerostàtic, sí. Qui el té, ni... Però bé, recordo això. Dit això, ja podem seguir amb el programa. Vaja puta merda, sí. Que també regalar unes anxoves, que aquí es va menjar les però anxoves. Almenys, aquestes, ja, però almenys un llibre i unes anxoves davant d'una foto d'un ja, globus. Era, sí, una foto, foto diguem-ne d'aquelles impresa, barat, no? Sí, impresa i crec que com a molt estava plastificada amb una plastificadora d'aquelles i ja està, i tirando, d'un globus de merda, eh? Però bueno, per criticar alguna cosa, perquè la senyora estigui contenta. No sé, i... Que algú ens desvetlli aquest home, estaria bé que algú desvetllés això, sí. Vale, anem amb la Cathy, que diu hola, en Sergi no és el típic cunyat, com es va dir a un programa d'abril, m'ha ofès fins i tot a mi, us escolto sempre quan surto a fer esport o vaig al gym, per cert, més Heidi i menys Simpsons. Jo bueno, d'entrada, gràcies a aquesta senyora per la seva defensa aferrissada de la meva persona. Gràcies per la defensa de la Heidi. O sigui, bueno, és que aquesta persona que potser haurien de plantejar-nos alguna cosa més enllà, perquè és clar,
Si mira la Heidi o si li agrada la Heidi i no li agraden els Simpsons, jo... Que fa esport, eh? Bueno, clar, aquí tenim una complicació, però jo crec que es pot superar. Doncs donar-li les gràcies i en fi, si no sóc cunyat, m'agradaria saber què sóc per aquesta persona. I ja està, només això. I vale. Gràcies, una vegada més. Molt bé. Molt bé. Anem amb la Morilla, que ens diu «Bones, un mallorquí com la Mar». Perquè hi havia una noia que es deia Mar, que també era mallorquina. Al Memòria Negra hi ha molt de material del que us podeu nutrir. Una abraçada des de Santa Maria del Camí, la de Mallorca. A Barcelona hi ha una altra igual de maca que sa nostra. No hi he estat ni una ni l'altra. Jo tampoc. Jo tampoc. Bé, per tant, tampoc. No, tampoc es puc criticar. No, tampoc, tampoc. Seguim. Marc Salinas diu «Hola, Jordi Tarzán. En Montcada hay una famosa pastelería que se llama Tarzán». Bueno, deu ser de la família, no? Potser és de la seva família. I llavors pues, que ens enviï algun pastís o alguna cosa. Ah, bueno, estaria molt bé. Unes pastetes d'en Tarzán? Home, doncs... Pues... Sí. Poca broma, eh? Que passa que, clar, poder arribar-hi una mica dures. Però bueno... Bueno, doncs pues, que s'enviï galetes. Sí, alguna cosa, sí, sí. Allà ho deixem. Primer hem de descobrir si és d'ell. Potser no és d'ell. Bueno, en tot cas, és igual de qui sigui, eh? Pastisseria Tarzán. Aneu, que fan molt bones pastetes. Segur. Vale. En Pau Montserrat ens escolta des d'Itàlia. Diu, records des d'Itàlia. Soc un dels catalans pel món que us escolta. Des d'Itàlia. Que... Sí. Diu que aquí, que sí que l'he citat, eh? Que va dir que l'altra vegada que no m'ha citat. Sí, sí que t'he citat, però quan podem, quan cuidem. Perquè tenim tants comentaris, que us deixeu, per sort, eh? Que ens deixeu quan... molts comentaris i que, per tant, els hem d'anar distribuint, perquè si no, després només són comentaris i no comentar les meves pel·lis i les meves grups de metal. Aquestes clar, coses. Quan diu Itàlia, clar, Itàlia és molt gran. Que ens digui des de on, exactament. Jordi R. diu, hi ha una pel·lícula del 2007 que es diu 4 minuts. Això referint-se al programa de la setmana passada de la senyora Nazi. Va d'una presonera a una presó d'Alemanya i d'una dona que dona classes de música a les presoneres. Aquesta professora té un passat molt fosc encara que no arriba al nivell de la protagonista d'avui. Al final de la pel·lícula és una sonata de Schubert adaptada amb influències del jazz i percussió. Hauria estat molt bona cançó final. Sí, potser ho hauria estat. Però això què vol dir? Que la cançó que vaig posar no t'agrada? O què? Segurament, i totalment normal, a més a més. Pues ja puc dir, què? Imbècil? No, és broma. Però, no, és broma, eh? Que sí. Podeu criticar la cançó. I tant, i tant. Si és el que a mi el que m'agrada... Pues això que el primer de fer-ho, si això que el primer de fer-ho. Perquè la critiqueu. No, i hi ha una altra cosa sobre la cançó, en Hamo 978, Hamo 978 diu, molt bo el podcast, només ha faltat que fiquéssiu el Angel of Death de Slayer. Ja et diré una cosa, que ja la ficarem aquesta cançó, però la ficarem quan parlem de Josef Mengele, que és sobre quines ganes qui tinc. Parla aquesta cançó. Per tant, ja sabeu que quan parlem del programa que farem segurament sobre el doctor que jo, Josef que Mengele... Que jo m'he llegit el llibre, eh? Que el tinc aquí. Que el tinc aquí... Doncs i... ja sabeu que... Mira'l. Que no hi ha secret. Fui assistente del doctor Mengele d'un senyor que es diu Miklos Nisli. Que el vaig comprar a Auschwitz. Tinc ganes de fer el doctor Mengele. I amb si el podem fer abans d'acabar la temporada. Podríem acabar... L'últim programa, poder. L'últim programa de la temporada el podríem apuntar, sí. Podem parlar-ho. Podem parlar-ho. Vale, seguim. La Cristina Roda ens diu «Sergi, preciós». Gràcies. És que jo... Ho diu ella. No, i té raó. A la Cristina Roda tu no li portis la contrària, maco. No. Doncs ja li vaig portar un dia la contrària, allò del Twitch, i em va fotre... Doncs ja està, per això. Imagina't. Si diu «Sergi, vale. preciós», és que és Sergi, preciós. Vale. Diu, Joan, ànims ja queda poc. Per què? Suposo que per les eleccions, no, problema, no sé. Ja, però el problema és per què queda poc. Que, bueno, sí, clar. I Xavi, no gasteu molt el joc, que el vull provar. El joc vull referir al Black Stories, que ens van regalar, que després parlarem. Vale? Fantàstic programa, enganxadíssima a les explicacions històriques d'en Joan. La Carme ens diu, jo del nazisme, això no ho he entès, eh? Jo del nazisme només em quedo amb la part romàntica. Fins i tot aquesta ensinistrada... aquesta sinistrada, suposo que vol dir, la va tenir. A veure, desenvolupa això. No, ja t'ho desenvolupo jo, perquè està clar que no estaves escoltant el dia del programa anterior. No, que van dir que la senyora tenia, es va enamorar d'un d'això i... Però, bueno, es va enamorar d'un altre nazis carós. Bueno, però llavors van comentar que lo bonic que era l'amor, encara que fos entre nazis, no, tal. I... Entre nazis? Uf, clar, no sé què dir-te, eh? Bueno, aviam, si fan com Romeu i Julieta i es maten... Sobre la taula de què parlen, clar, és que... No ho sé.
Però bé, si és romàntic i acaba com un Romeo sí, i Julieta i acaben doncs els ja ho entès. Doncs perfecte. Ja ho entès, llavors. Ja entès el comentari, llavors. Doncs, vale. Doncs per això la, no cal que ho expliqui, perquè... La desbloquejo, llavors. Ah, exacte. Treu-li els deures. Exacte. Vale, l'Ester Muñoz ens recomana una novel·la gràfica, una novel·la gràfica molt bona, que em sembla que en alguna ocasió que hem parlat de coses nazis l'hem recomanat, però no me'n recordo. Diu, molt bon programa, companys, aprofito l'ocasió per recomanar a qui no la conegui la novel·la gràfica Maus, d'Art Spiegelman. És de les obres que més m'ha copsat a la vida. Vale, busqueu-la perquè és un còmic, diu, una novel·la gràfica bastant xula que explica la història de la família Spiegelman, uns jueus polonesos durant l'Holocaust. I el que mola és que els personatges aquí estan representats com animals. Els jueus estan representats com a ratolins i els nazis estan representats com a gats. I aquí, a partir d'aquí explica una història. S'ha de dir que la novel·la gràfica està molt ben dibuixada, els dibuixos són molt guapos i la història és molt xula. Però jo aquí vull fer una crítica perquè ja n'hi ha prou de criminalitzar els gats. Però tothom sap que els gats molen i els gossos no. I fins aquí la intervenció. No, això no quedarà així. No, m'és igual. No, això no quedarà així. O sigui, els gats... Bueno, ara poder creem aquí un... Obrim un meló ja... No, fem un debat. Fem un team... No, què ets, team gat o team gos? Jo no, sóc no. team gos, que a més a més... No, però estic parlant de si tu. Ets team gos, estic parlant de la gent. Ja, però si ets team gos, normalment no ets team gat i a l'inrevés. Per això, o ets team gat o ets team gos, que la gent aquí es manifesti. Team gos, sense cap mena de dubte. Bueno, però... Els gats, que bordes, no, i que bordes, i a sobre respan no, tot el dia... Els gossos, no, home, no, que borden tot el dia. Aquestes també. Però els gats són bordes i tot el dia respan al sofà, que no... El meu no. Els meus no fan aquestes coses. Bueno, pues enhorabona. No. Vale. Pues que la gent es manifesti si són de gats o de gossos, que es deixin un comentari. Aquí. De gos. Gat o gos, que us escriguin gat, gos. Ja està. Vale, i acabem amb l'Elenuki, que és l'Helena, que ens va regalar el joc dels Black Stories. Que és mecenes a Patreon. I ens envia un missatge a Patreon i ens diu: hola, veig que us ha arribat el meu regal i que el custodio jo. O sigui, jo, en Xavi, jo. Que era el principal destinatari. Espero que feu algun Twitch i potser algun dels casos és un crim que mereix un episodi. Doncs tornar-te a dir que moltes gràcies pel regal. Jo me l'he estat mirant, com que el tinc jo, m'he estat llegint les preguntes i les respostes, i s'ha de dir que algun dels casos sí que donen perquè apareguin en el nostre programa i a veure si ens organitzem i fem un Twitch o alguna cosa similar. Sí, aquell dia em pentinaré. Vale, sí. Que jo estic molt acostumat a fer així a la ràdio. En pijama i tal. Clar, ja no aniria així com vaig, clar. Jo és que estic a casa tranquil·lament aquí gravant, perquè des de que la pandèmia i per temes de salut i de higiene ho gravem a casa, que això ja podria anar acabant, però podríem tornar a la ràdio, però ja ens hem acostumat, ja estem bé així. Queda millor així. I, escolta'm, jo estic aquí en el meu sillón, estupendament bé, i aquell dia, doncs, potser m'hauré de vestir, pentinar, però bueno, ja, tot sigui per l'audiència. Sí. Vale, anem amb la part cultural, vale? I sobre el tema d'avui, com és obvi, hi ha força material, eh? Comencem amb els llibres i... O sigui, trobem diferents llibres, diferents històries que ens expliquen doncs, la història d'aquestes senyores, eh? Les Poquianchis, com hem dit, grup de dones mexicanes que van segrestar, torturar i prostituir a desenes de nenes i noies i joves durant els anys 60 i els 70 per Mèxic. ¿Vale? Comencem amb un llibre que es diu Las Poquiachis, el infierno de la trata de blancas en México, del periodista mexicà Julio Secher García, que, bàsicament, ens explica la història de les germanes González Valenzuela. Bàsicament, el llibre el que fa és endinsar-se en la vida d'aquestes senyores, expliquen la manera com van operar, com van aconseguir crear aquest negoci de tràfic de blanques, tràfic de persones, i com va ser que durant tant de temps van poder dur a terme aquest negoci sense poder ser descobertes. A més, també el que fa el llibre és examinar la corrupció, la impunitat i la manca d'interès del govern per intentar atrapar aquestes dones i fer que, doncs, com hem dit, que es poguessin mantenir en el seu negoci, per dir-ho d'alguna manera, durant tant de temps. S'ha de dir que, sobretot, el que tracta el llibre és la violència que va mantenir aquestes senyores amb el que és referent al tràfic de persones a Mèxic. Seguim amb un altre llibre que es diu Les Hermanas Tristes, Las Poquianchi, de Cristina Pacheco. Aquest llibre també ens narra la vida d'aquestes senyores i ens expliquen com van passar de ser unes dones, doncs, entre cometes, normals, en convertir-se en unes criminals doncs, sense escrúpols. També descriu com van aconseguir operar durant tants anys els seus negocis sense ser descobertes
i diguem que és una crítica que intenta explicar el perquè de la violència que hi ha a Mèxic envers les dones i les falles que hi ha dintre del sistema judicial del país. Un altre llibre és Las Poquianchis, la història detrás de la leyenda negra d'Arturo Santamaría Gómez, que bàsicament aquest llibre el que fa és centrar-se en desmitificar la figura d'aquestes senyores i explica les veritables causes del seu comportament delictiu. I això ho fa a través de diferents entrevistes, ja sigui a testimonis, a familiars, a coneguts que aquestes senyores tenien. Intenta analitzar les circumstàncies socials, econòmiques i culturals que van influir al comportament d'aquestes dones, però sobretot el que intenta fer és no romantitzar a les actuacions que van tenir aquestes dones, i no només en aquestes dones, sinó que diguin que fa una crida a no això romantitzar, glorificar els assassins de sèries o els criminals famosos, que a vegades passa molt, no? Sobretot amb criminals. Als Estats Units passa molt que criminals que són assassins despiadats passen a ser gairebé estrelles de Hollywood. Un altre llibre és Las Poquianchis, Mala hierba nunca muere, de Francisco Cruz Jiménez, que també el que fa és analitzar el paper d'aquestes senyores que van tenir i, sobretot, el paper de la societat i les autoritats mexicanes per crear l'ambient propici perquè aquestes dones poguessin dur a terme o desenvolupar o crear la seva activitat criminal. I acabarem amb una novel·la que es diu Las Muertas, de l'escriptor mexicà Jorge Ibargüengoitia, que bàsicament el llibre, diguem que és una novel·la, però és una sàtira molt fosca sobre la vida i la mort d'aquestes senyores, les germanes González Valenzuela. A la novel·la s'utilitza, diguem, un to irònic i a vegades humorístic per explicar-nos la història i el seu macabre negoci. I ho fa, no ho fa a través dels personatges reals, sinó que tots són personatges ficticis, i les situacions que crea i aquests personatges el que fan bàsicament és una sàtira i és una crítica a la societat mexicana i a les autoritats mexicanes i la seva indiferència vers la violència i la corrupció que van permetre a les Poquianchi, diguem, desenvolupar o crear el seu, no sé, el seu holding de la prostitució i del crim. S'ha dit que aquest llibre està considerat, i això ho he trobat a internet, una obra mestra de la literatura mexicana i que està traduïda a diferents idiomes i sobretot està considerat per un llibre tan bo per la manera que té d'abordar un tema tan obscur d'una manera tan enginyosa i tan, diguem, amb tant humor, i com barreja el que és la sàtira amb la crítica social. Vale, passem al terreny audiovisual, i aquí tenim també documentals i força coses. Comencem amb Las Poquianchis, el infierno de la trata de blancas en México, que és un documental dirigit per Alejandra Sánchez Inzunza i José Luis Blanco. Aquest documental bàsicament es basa en entrevistes amb persones que van conèixer aquestes senyores, també algunes de les víctimes que van aconseguir escapar, i material d'arxiu, i a través de diferents fonts on s'ha de fer un retrat d'aquestes senyores, com va ser detingudes i com es va ser el judici. A part, també s'aborden altres temes com és la violència de gènere, la corrupció i la impunitat que tenen alguns sectors criminals a Mèxic. Un altre documental també és Las Poquianchis, la història detrás de la leyenda negra, dirigit per Arturo Santamaría Gómez. Aquest es basa també fent entrevistes a gent que va coincidir amb aquestes quatre germanes. Els seus advocats i els jutges que van participar en el seu judici, a més de material d'arxiu, doncs intenta reconstruir amb força detall la història d'aquestes senyores des de la infància, des de la seva infància, fins a la seva detenció i al seu judici. I acabarem, la que és la part audiovisual, amb una pel·lícula mexicana de l'any 76 que té molt bona nota a Film Affinity, que es diu Las Poquianchis, que ens explica una història de com en un poble de Guanajuato, als anys 50, unes germanes, conegudes com les Poquianchi, mantenen una xarxa de prostitució protegida per les autoritats municipals i estatals. I si et sembla, ara anem a la part que esperaves, que és la part de les cançons. La part en què portaràs, doncs, ranxeres, no? No, no. No portaràs la noia aquella espanyola que es creu mexicana? Quina noia, que no sé qui és. Sí, home, la de la Quinta Estació. Ah, hòstia. Que això passa molt, per exemple, en Juan Magán és un tio que és de Badalona i es creu que és allà colombià. Quan vas a Mèxic, parles mexicà, no? Si l'Aznar anava a Texas i parlava tejano. És veritat. Però jo crec que Juan Magán no ha anat mai a Mèxic, ni a Colòmbia, ni a Venezuela, ni res.
Bueno, ara fa poc l'Aitana, com que surt amb també amb un colombià, també parla colombià. De... Sí. Ai, sí. Sí, però això fa molta ràbia. Dius, a veure, tio, o sigui, en què... Jo us puc assegurar que si tens una parella llatinoamericana, no parles llatinoamericà, eh? No. I ja està. Perquè ho saps. Ho sé, perquè ho sé. Perquè ho sé. Ah, vale. Perquè ho sé, perquè ho sé. Doncs, bueno, vale. Doncs, avui, què has dit avui que escoltaríem, què? Ranxeres. Doncs no escoltarem. Doncs ja, amiga, doncs ja, jo ja marxo. Però seguirem escoltant música popular mexicana. Ah, bueno. Perquè avui no acabarem el programa escoltant una ranxera, sinó acabarem el programa escoltant un corrido. Ah, no està mal, això. No està mal, és molt xulo. Un Jalisco no te rajes. Bueno, de l'estil. Per cert, jo he de dir que estic tornant a mirar la sèrie Breaking Bad. No l'he vist. Que torno a dir que és la millor sèrie que s'ha fet mai a la història i que cadascú digui el que vulgui, però és que és així. I no m'he viciat a escoltar, no corridos, sinó narcocorridos. Que els narcocorridos són un gènere musical dintre dels mateixos corridos, no? Que són unes cançons que serveixen per donar fama o per romantitzar els narcotraficants. Diguem. A mi va sobre una co, eh? Jo li diria narcorridos. Pues no, és narcocorridos. Pues narcorridos mola més, però bueno. Ja, sí. Però bueno, t'ha de dir que té una història... Busqueu la història dels narcocorridos perquè té una història bastant xula, però bueno, bàsicament és això, explica coses de narcos i tal. I, bueno, a veure, les cançons són xungues, però no sé ben si ha d'escoltar aquestes coses. Però avui acabarem això escoltant un corrido que es diu El corrido de las poquianchas. No, home, no. I per què no poses la de la, si Adelita se fuera con otro la seguiria por tierra y por mar? Perquè si arribo a posar això m'hagués dit no té res a veure del tema. I... Bueno, però almenys que sí. Bueno, és que a mi m'agrada aquesta. Ja. La de si Adelita bueno. se fuera con otro la seguiria por tierra y por mar. Si por tierra en un... Si por mar en un buque de guerra, si por tierra en un tren militar... No? Doncs no, acabarem... No, no la coneixies, aquesta? Bueno. Home, sí, jo crec que la coneix tothom. Val. Doncs, bueno, doncs llavors millor poder la dels poquianchis, que així la coneixem també, que segurament no la coneixem. Més que res, perquè després diuen que no faig la, no faig la, sí, no, tens raó, tens raó. No? No sé. S'ha de dir que aquesta és una cançó popular mexicana, que òbviament explica la història d'aquestes germanes, les poquianchi, i la cançó ha estat interpretada per molts artistes al llarg de tots els anys, i explica, com és lògic, la història de com les germanes poquianchis van utilitzar la seva bellesa per atraure dones... Bellesa en ve alta, eh? Atraure dones joves a una vida de prostitució i després sotmetre-les a abusos terribles. També la lletra, això, descriu a les germanes com a monstres que van ser les responsables de la mort de moltes víctimes innocents. Però la cançó també el que fa és descriure com aquestes senyores van ser capturades, portades davant de la justícia i com els seus crims van ser àmpliament condemnats per la societat mexicana. S'ha de dir que, malauradament, el que parlàvem abans de romantitzar els assassins en sèrie, eh? I s'ha de dir que aquestes senyores s'han convertit amb el pas del temps com una mena de llegenda dins del folclore mexicà i la seva història ha estat interpretada, com hem vist, s'està portant al cinema, als llibres, a la música i en altres formes de cultura popular. Així doncs, avui, si et sembla, acabem el programa, això, escoltam un corrido, el corrido de las poquianchis, que en aquest cas està interpretat per un senyor que es diu Eleazar García. I ja està, si et sembla, acabem així. Doncs val. Bueno, si no també, perquè no tinc res més. Val. Quines altres... Tinc curiositat, perquè mai t'ho pregunto, però quines altres opcions hi havia avui? Avui tenia una opció que es deia... Però ara t'ho preguntaré. Val. Tenia una cançó que es diu El baile de las poquianchis, que és d'uns senyors que es deien Los Mimos, que eren un duet, però que era un duet còmic, que van gravar un disc. Doncs ja està. Avui ho deixem aquí. Recordin que ens poden seguir les nostres xarxes socials a Facebook, Twitter, Instagram, Spotify, YouTube, Twitch, TikTok, no sé si alguna més. Busquin. Si posen l'Ime Fosca i sortim, és que som nosaltres, a menys que sigui algú que ens plagi, que no crec, no som tan importants. I en allà ens poden deixar doncs, els seus comentaris, suggeriments... crítiques, felicitacions, aportar informació, corregir informació si és que ens hem equivocat en alguna cosa, que és possible, som humans. I també recordar que es poden fer Patreons del programa a través de la plataforma Patreon o també iVox Premium
tant un com l'altre, ens ajuden econòmicament, de manera que podem millorar aquest programa i també ser més feliços. I a canvi, ja ho saben, tenen programes extra setmanalment. Doncs res més per avui. Adeu, Joan. Adeu, Sergi. Adeu, Xavi. Ens veiem. I adeu-siau a tots vostès i recordin que els divendres de 3 a 4 de la tarda a Ràdio Vilafant i els dimecres de 12 a 1 de la matinada a Ona Digital i sempre que vostès ho vulguin a les nostres xarxes socials és la nit més fosca. La nit més fosca. Un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad.